Més de 10.000 persones van manifestar-se a la ciutat de Buenos Aires, a Argentina, el passat 23 d'octubre, com a símbol de rebuig cap a la creixent criminalització de la protesta al país i per exigir la llibertat i l'anul·lació de les causes judicials de més de 5.000 treballadors. A la mobilització van confluir dos grans eixos. Per una part, l'agrupació d'organitzacions gremials de drets humans, socials i estudiantils per consensuar accions conjuntes cap a la creixent judicialització de la protesta social. L'origen d'aquesta agrupació van ser els atacs del mes d'octubre als delegats de 60 col·lectius i de la detenció de dirigents i treballadors ferroviaris. Per altra banda, amb motiu de la celebració d'un any de l'assassinat de Mariano Ferreira, es va fer la marxa de la ciutat de Buenos Aires sota les següents consignes. La llibertat dels presos Oñate, Olivera, Tapia, Claros, Germano i a la resta per lluitar, l'anul·lació de les condemnes de més de 5.000 lluitadors obrers i populars, y la fi de las patotas sindicales y paraestatales contra las que lluitan. Resulta que parece para el gobierno no deberían protestar. Según ella, tienen que arreglarse entre la patronal y los obreros. O sea que el Estado no tiene culpa de nada, no hace nada, están todos tranqui. Y no es así la cosa. Argentina es troba, actualmente, sota el gobierno restrictivo de Cristina Kirchner, que respon, una vegada més, de forma repressiva contra les manifestacions, tot i proclamar-se defensora dels drets humans.